En els minuts, quan veus que la pilota no et vol entrar, clar, et vas desesperant. Senyor Di Blasi, el gol de Temudo és evident que està al caure. El gol es un gol regular. Es importante porque psicológicamente Temudo, llegando de una grave lesiones, el gol es importante porque le da en este momento mucha carga. Y cuando un gol está regular es un poco un pecado. Perquè és qüestió de rendiment, de que encara no està al 100%. Quan estigui al 100% Temudo, vostè que coneix la seva preparació física i que ha hagut de sortir d'aquesta lesió, quan estigui al 100%, la punteria de Temudo tornarà a estar encertada? No, Temudo ya está bien, muy bien. Hemos trabajado muchísimo para llegar a esta situación. Temudo sí, trabajó muchísimo. Yo lo conozco bien porque 5 años antes ya he trabajado con él. Y metió todo lo que podía para recuperar, para dar a esta afición todo el aporte que él puede dar. Y yo soy seguro que es un jugador determinante para nosotros. El que està clar és que el mateix Temudo no s'esperava no tenir sort en aquestes ocasions, ni tampoc ningú no s'esperava el guió que s'havia escrit per a la segona part de l'Espanyol amb aquest marcador en contra i amb tot el que havia de passar en aquest segon temps, començant doncs aquest repàs per aquesta ocasió de Sergio Sánchez. Es fabrica ell mateix la jugada per la banda dreta, però la pilota va a les mans de Guate, que semblava una mica que el xut aquest havia de ser més fort, però no ha estat així. Callejón, que havia sortit al final de la primera part, aquest centre buscant Temudo, però ell posa la mà un altre cop al porter del Mallorca. Aquesta jugada de Sergio Sánchez que fa precisament la centrada del gol, que permet que Callejón faci el seu primer gol a la Lliga, era aquest empat a 1. Aquí el veiem a vostè comentant amb Mauricio Pochettino aquesta jugada, l'alegria de l'afició. Duraria poc, ara ho veurem, aquí veiem l'acció repetida. No arriba Temudo, però sí Callejón per posar aquest empat a l'Olímpic. No arribaria gaire perquè en aquesta jugada embolicada dins l'àrea, amb aquest mal refús de la defensa de l'Espanyol, ho aprofita Cléber Santana per tornar avançant el marcador el seu equip. Es lamentava Sánchez llibre d'aquesta mala sort de l'Espanyol des de la llotja. Aquí tornem a veure repetida aquest xut de Duriz, que no troba un refús contundent de la defensa, que aprofita el jugador del Mallorca per tornar a avançar, i la decepció, lògicament, la indignació des de la banqueta de l'Espanyol. Jarque discutint amb els seus companys, suposem, aquestes posicions de defensa, i Moisés, que acabaria expulsat per aquesta acció. El cop de colze en el salt sobre Duriz, una acció molt discutida. Moi, que ja tenia una targeta groga, en tot cas, si era rigorosa aquesta targeta vermella, si hagués estat groga, doncs igualment hauria estat expulsat, però no d'aquesta manera. Aquest és el tercer gol del Mallorca, un golaç de Jurado, que li penja per l'escaire a Kameni. Un gol que semblava ensorrar els blanquiblaus. De la Penya estava molt nerviós durant tot el partit, i a més amb aquest gol del Mallorca molta gent ha fet això, enfilar les escales. Però han tornat a entrar de seguida. Doncs sí, perquè ningú no s'ho esperava, però aquesta acció, aquest gol de la Penya, mira quina ràbia, quina contundència. Se li llegeixen els llavis, de la Penya. Quins nervis. Aquest esperonament de l'afició. Aquí tornem a veure la sang freda de la Penya per aconseguir controlar aquesta pilota i posar el 2-3 en el marcador. Aquí veiem de la Penya buscant novament Temudo. Abans, però, el porter Guate aconsegueix atrapar aquest centre. Mira que n'ha tingut ocasions Temudo. Avui, llàstima. El que no s'ha esperat Temudo era aquesta acció, aquesta puntada de Cléber, que valia un lliure en directe, que feia temps que no veiem aquest xut. Feia anys que no ho veia. Magistral l'execució de Nené. Mira que és difícil fer un gol. Feia anys que no veia que xiulessin això, i feia anys que no veia un gol com aquest. I l'eufòria, aquí veiem un altre cop la rematada. Seny, que demanava de la Penya. Aquesta ocasió pel Mallorca, que ell posava a prova Kameni, que atrapava bé. Ha tingut moltes oportunitats al Mallorca, intentant aprofitar aquesta superioritat numèrica. Aplaudiments merescuts de l'afició i dels jugadors corresponent en això. Senyor Di Blasi, quin patiment. El seu cor ho ha suportat avui, Sí. aquesta segona part, des d'allà, des de la banqueta. Sí, sí. Hoy son 30 años que trabajo en el fútbol. Ya ha vivido situaciones Ya está experimentado. Pienso que he visto muchas cosas. Pero lo que yo veo en este momento es el orgullo de este equipo. Yo soy orgulloso de trabajar con estos jugadores. Yo y Mauricio estamos satisfechos al 100%, porque cuando tú ves esto, cuando tú ves jugador en 10,
que van a luchar. Tú ves jugadores de la calidad de Iván de la Peña, que mete el corazón, que mete toda su personalidad, de todos los jugadores que se van, para mi és este futbol de gran nivell. Hi ha hagut un moment que volem tornar a recuperar perquè ha estat un moment magnífic, que és el moment en el que Nené ha marcat un gol, jo diria que espectacular, perquè en aquell moment ningú li ha donat la importància que tenia aquest gol, sí que li han donat perquè era l'empat, el que donava un punt a l'Espanyol en un partit que tenia perdut. Vols que et digui la veritat? Jo tenia els meus dubtes que amb aquella porteria, plegada de jugadors, tot sobre la ratlla de gol, amb el precedent que hi havia, a mi m'ha recordat el penal que va fallar l'altre dia Luis García, o sigui que era una situació que amb tota la mala sort que havia estat tenint l'equip... És que la col·loca per l'únic trosset que hi ha, quan el més factible és que aquesta pilota se te'n vagi als núvols, i la col·loca per un trosset que és diminut. Solo como jugador de calidad puede ser, porque Nené tiene calidad. Nené avui ha fet un partidàs. Es un periodo bueno para él, que está jugando muy bien, tiene una carga psicológica muy buena y tiene calidad. Cuando tú tienes carga psicológica, condición física y calidad, todo puede pasar en el fútbol, como todo el equipo, porque el equipo en 10 se remontó y al final presionó al final. És una canonada imparable i un autèntic golaç. Ha sortit Mauricio Pochettino a la roda de premsa, jo crec que encara sota els efectes del que és viure un partit com el que has viscut. Era una muntanya russa, allò, Exacte, has passat uns nervis increïbles i aleshores surts allà, que és com si t'haguessin clavat una pallissa, però ell ho ha fet amb la correcció de sempre, està molt content amb el que ha fet avui l'Espanyol i amb el punt aconseguit. Estoy muy contento por la reacción del equipo porque has tenido lo que tú dices, amor propio, y hemos ido a levantar, ¿no? Es normal que hay que dar por bueno el punto después de las circunstancias que han ocurrido durante los 90 minutos, ¿no? Bueno, la situación es parecida a antes de la jornada, seguimos estando ahí con posibilidades y ahora toca, aunque no suene atópico o que suene atópico, seguir trabajando, esta es la única manera, ¿no? Desde que salimos del hotel, con la reunión de toda la gente con la caravana de motos, la verdad que qué más decirle a la gente, solamente palabras de agradecimiento y desde aquí que vamos a seguir trabajando al 100% para poder darle la alegría que se merecen, ¿no? Les paraules de Mauricio Pochettino, el míster de l'Espanyol, i fa servir molt les paraules optimistes. Suposo que és molt l'essència d'aquest treball que ha dit vostè, per exemple, destacant de Nené, aquesta càrrega psicològica positiva, molt el que vostès han treballat des del primer dia. Sí. Vostè és un especialista en això, el coneix l'afició de l'Espanyol. Nosaltres en el programa hem preparat un perfil seu, un petit currículum. Volem que es vegi i compartir aquestes dades amb els nostres espectadors i després ho comentem. Mirem-ho.